Marta López va ser una de les grans protagonistes del Campionat de Catalunya de velocitat sub-23 en pista coberta, celebrat a Sabadell, signant una actuació excepcional que la consolida com una de les velocites més destacades del panorama català actual. La veritat que estic molt contenta perquè anava bastant nerviosa als campionats perquè sabia que podia fer l'hora a les dues proves, però anava una mica tocada de l'isquio, llavors estava així com nerviosa perquè no sabia si podria córrer 4 curses, no? I al final doncs, em vaig anar motivant al llarg de la competició, sabia també que ho podia fer perquè havia estat entrenant, però no m'esperava per res les marques que vaig fer al 200. Sobretot satisfacció perquè al final tu estàs entrenant, dediques moltes hores i veus que l'esforç doncs, té com recompensa al final. L'atleta del GEC es va proclamar campiona de Catalunya en dues modalitats, tant en els 60 metres llisos com en els 200 metres llisos, aconseguint així dues medalles d'or i establint registres de gran nivell en ambdues proves. En la final dels 60 metres, López va aturar el cronòmetre en 7,58 segons, una marca que suposa el rècord gironí absolut, a més de convertir-se en la seva millor marca personal. Un registre que li dona també la mínima per als campionats estatals absoluts i sub-23 de short track. A més, la seva actuació va tenir continuïtat en els 200 metres, on va imposar-se amb autoritat i amb un temps de 24:35, establint el rècord del campionat i una nova marca personal que li assegura novament la classificació per als campionats estatals absoluts i sub-23 en pista coberta. A les 60 crec que va ser el primer cop que he enganxat la sortida perquè jo sóc una persona que agafa velocitat més cap al final, llavors vaig enganxar la sortida, em va anar molt bé i em vaig motivar i ja després doncs bé, i el 200 no sé com ho vaig fer, va sortir. Jo sempre havia volgut fer una bona marca, sobretot el 200, perquè jo soc d'una distància una mica més llarga, el 60 se'm queda bastant curt, i volia intentar fer una bona marca. La temporada passada vaig aconseguir baixar dels 24 segons, però era ben il·legal i vaig dir vull intentar-ho fer legalment i bueno, ara estic bastant a prop i més a pista coberta, llavors estic contenta. Un atleta que gràcies a la seva constància ha obtingut el premi pel que tant temps portava treballant, demostrant que tot esforç porta la seva recompensa. Aquest èxit li obre les portes a poder lluitar novament a Sabadell per un premi encara més gran, com és el Campionat d'Espanya, on es presentarà només en una modalitat, la de 200 metres. I vull apostar per una que al final és on estic millor posicionada també al rànquing i les rivals són difícils. Elles sí que tenen internacionalitats, han anat a mundials, europeus, llavors serà una mica difícil de guanyar, però bueno, s'intenta. El meu repte seria intentar fer medalla als campionats estatals que els tinc aquest cap de setmana aquí a Sabadell, són a casa, llavors bé, però bueno, primer seria això i ja després si es pot anar més amunt, més amunt. Així doncs, amb aquests resultats, Marta López confirma el seu excel·lent moment de forma, situada com a tercera classificada en el rànquing, i culminant així un campionat rodó marcat pel rendiment, la regularitat i l'ambició competitiva.